Hola, què tal? Soc en Dani i això és Fent el Suec. Avui és dissabte 7 de març de 2026 i estem aquí, tu, Enrico i jo, caminant per aquest dissabte de migdia i sota una pluja bastant fineta. Igualment, agafa paraigües perquè segurament et quedaràs mullat de tot el que t'explicaré avui, perquè fa uns dies, el motiu pel que no he gravat durant aquestes setmanes, perquè he estat acabant un llibre que vaig començar ja fa gairebé un any, aproximadament, i doncs ja em vaig posar les piles en aquestes últimes setmanes i ja està acabat. Ja està acabat, presentat, i en aquest capítol d'avui t'explicaré en profunditat, el procés creatiu, que s'hi ha utilitzat tecnologies de la intel·ligència artificial, fins a quin nivell, com han anat, i després doncs, una miqueta el que està passant ara sobre aquest llibre i el que pot passar en el futur. També he de comentar que el podcast que vam gravar ahir a Mossega la Poma, ho explico també allà. Aquí, doncs, com que estic jo sol i no està el Marc, una abraçada, Marc, doncs em podré esplaiar de forma quasi bé, de forma infinita, però jo et recomano molt que escoltis, si no escoltes el Mossega la Poma, et recomano moltíssim que l'escoltis, perquè no explicaré altres coses aquí, però és que allà al Mossega la Poma en Marc fa unes anotacions molt interessants i de com avui en dia la tecnologia que hi ha avui, sobretot amb intel·ligència artificial i plataformes que integren intel·ligència artificial amb escriptura, doncs són molt interessants. Així que si pots escoltar, per exemple, aquest primer i després te'n vas a Mossega la Poma, si encara no estàs subscrit o subscrita, i allà doncs, ja tindràs molta més informació de procediments molt més actuals del que jo utilitzo. Tal com va dir en Marc, és una miqueta 2010. Però bé, igualment per mi 2010 és molt modern. Doncs som-hi, aviam. Ja la història que he escrit ja la portava rumiant des de fa gairebé 8 o 9 anys. Sí, uns 8 anys, des de la primera vegada que vaig anar a Tailàndia amb el meu marit, que és tailandès, en Chat, i un cop vaig ser allà i vaig descobrir doncs, tot el que havia i tot el que m'ensenyava i tot l'interès que les ganes d'aprendre i de conèixer món, vaig dir, ostres, aquí hi ha per escriure moltes històries. I a partir d'aquí la vaig estar rumiant aviam què podia fer i vaig anotar amb una tauleta de tinta electrònica, allà anava anotant idees per escriure. Ja tinc un munt d'idees per escriure un munt de, no llibres, però hi ha històries curtes, hi ha idees, hi ha conceptes, doncs que algun dia, espero, pugui plasmar en alguna cosa que pugui dir, mira, això és un llibre o una entrada al blog o una cosa així. Idees que en ronden pel cap i que necessiten sortir. És una cosa, és a dir, jo he escrit aquest llibre no per publicar-lo, és a dir, la finalitat la principal no és per publicar-lo. Va, Rico, va, no t'entretinguis aquí, va. Sinó són idees que tinc al cap i que han de sortir. És com si tens un fill i l'has de parir, perquè no es pot quedar de tota la vida a la panxa i l'has de treure, doncs igual, és el mateix. I un cop el treus és com una espècie de sensació alliberadora i de felicitat de tenir alguna cosa física o digital, però que almenys pots dir, això ha sortit del meu cap. Doncs aquesta idea em rondava molt pel cap i bé, fa qüestió d'un any vaig dir, va, anem a escriure i vaig començar a escriure amb una aplicació que es diu Scrivener,
que la tinc des de fa moltíssims anys. A més, la vaig pagar i està força bé. És una aplicació que, si no m'equivoco, és multiplataforma. Almenys està per Mac i per PC. No sé si està per Linux, segurament que sí. I el que està força bé, és a dir, pots estructurar una novel·la, pots una obra de teatre, un guió cinematogràfic, hi ha diverses plantilles i doncs vas seguint les plantilles i és una forma que et facilita molt l'escriptura i molt l'organització de les teves idees. Té les seves limitacions, té els seus grigalls, com per exemple a l'hora d'exportar és una espècie de malson, però un cop, doncs, després de prova i error durant diversos minuts o inclús hores, doncs al final dones amb l'arxiu que has d'enviar. No és gaire intuitiu en aquest aspecte, però et facilita molt doncs, la tasca. Però sobretot jo diria que és més aviat la sensació que tens l'aplicació o tens aquell lloc, en aquest cas digital, per escriure. És a dir, no escrius en un Word, no escrius en un Pages, que és un lloc que fas altres coses, sinó és com fas com una espècie de punt i a part i utilitzes una aplicació íntegrament per escriure. I això, no sé, almenys per mi em funciona molt bé, perquè és com separar el que seria la feina, el que seria les tasques més o menys del dia a dia, amb un procés creatiu especial que estàs portant a terme. Doncs bé, la història narra, faig una miqueta de sinopsis una miqueta curta, perquè tampoc és tampoc vull fer spoiler. És un cuiner madrileny amb 2 estrelles Michelin que fa poc que s'ha divorciat i doncs se'n va a Tailàndia. És un destí que normalment sempre anava amb la seva família i sap doncs, que hi ha llocs doncs, que pots relaxar-te i està molt bé, doncs se'n va cap allà doncs, per desconnectar una miqueta i allà doncs, es troba amb un ingredient, amb un mercat nocturn, es troba amb un ingredient doncs, que li fa reconnectar amb l'esperit primigeni de quan ell va començar doncs, a cuinar i a tenir el seu primer restaurant, l'experimentació, etc. I a partir d'aquell moment doncs, s'inicia una espècie de road movie cap al nord de Tailàndia per buscar aquest ingredient. I no ho fa sol, ho fa acompanyat. I és aquesta història, aquest viatge, no només físic, sinó també mental, que fa el protagonista al llarg doncs, de tota la història. Hi ha punts així, una miqueta de fantasia, està bé, a mi m'agrada. Què us diré? M'agrada molt el llibre que he escrit, m'emociono en diverses parts perquè són algunes coses que explico les he viscut jo de primera mà i reviure-les llegint-les, doncs a mi m'emocionen. I bé, doncs en el procés d'escriptura em vaig estar ajudant per ChatGPT en documentació, perquè hi ha molta informació de Tailàndia, també em va servir molt en xat, però, clar, ens comuniquem en anglès i per traduir els ingredients, per exemple, o plats tailandesos a format occidental i en castellà, en aquest cas, que he escrit la novel·la en castellà, doncs em recolzava amb ChatGPT i després de búsqueda a Google i és a dir, una miqueta de documentació a través d'intel·ligència artificial i recerca a la xarxa. Després, un cop doncs, ja vaig tenir escrit, que vaig acabar més aviat, almenys el primer borrador el vaig acabar a finals de novembre. Va venir la mudança i vaig dir, ostres, he de parar, perquè ara ens hem mudat. La mudança, preparar el nou apartament, el vell apartament també per llogar-lo, etc. I doncs això va requerir diverses setmanes, per no dir un parell de mesos, i al finals de febrer vaig agafar un dia festiu sencer
i em dedicaré, és a dir, aquell dia de festiu, entre cometes, en comptes de treballar per l'empresa on treballo, doncs el dedicaré només per la novel·la, per la correcció de la meva novel·la. En aquest cas, el que vaig fer va ser instal·lar-me al meu Mac el LM Studio, que és una aplicació que pots carregar allà intel·ligències artificials en local, perquè un dels problemes que té la intel·ligència artificial al núvol és que... Rico, come here! És que... Té ganes de jugar. Rico! El que passa és que si comentes alguna cosa que no li agrada a la intel·ligència artificial per als seus filtres que té, doncs podríem dir que hi ha una espècie de censura entremig. No vull dir amb això que la meva novel·la tingui coses picants, podríem dir, o insults o coses així, no en té. Però ja tens un filtre que et pot cohibir a la teva escriptura i pots, quan li dius corregeix-me això, et pot treure algunes coses que pot interpretar que són una altra cosa i és pura ficció. Doncs per això vaig dir, ho faré en local, em baixaré un model així potent, em vaig descarregar el Mistral 24B Writer, que està fet especialment per la correcció de novel·les i que et pot ajudar amb l'escriptura. I bé, vaig utilitzar un Mac Studio M2, em sembla que és M2 Ultra o Max, ara no recordo, em sembla que és el Max, M2 Max amb 64 GB de RAM. Allà li vaig carregar el model i la veritat, molt bé. Vaig anar passant capítol a capítol, perquè, clar, té unes limitacions de no li pots enviar tot el llibre i que t'ho faci tot de cop. A més, jo el que volia era, doncs, anar capítol per capítol, discutir alguns punts que em comentava la intel·ligència artificial, perquè jo li tenia un prompt general, és a dir, tot el que em feia estava basat en un prompt que jo li havia dit. I ara no recordo exactament què li havia posat, però una cosa així com fes correccions, si alguna cosa veus que és correcta, accepta-ho, és a dir, no facis canvis, suggereix modificacions, mira l'estructura i coses així. Però que el més important és que no s'inventés coses, cosa que quan jo vaig començar a escriure el llibre amb ChatGPT, doncs havia molts moments que em continuava la història, no em continueixi la història, això només corregeix-me les errades ortogràfiques, res més, ni estil ni res, només errades ortogràfiques. I el que feia, el ChatGPT, li enviava doncs, un fragment i em continuava el fragment, com si... No. De tant en tant ho feia, encara que jo li deia que no ho fes. Bé, estem aquí amb el model en local. Vaig estar passant durant tot aquell dia, sembla el dia 25 de febrer, tot el llibre, capítol a capítol. Vaig estar unes 9-10 hores. I al final, doncs, tot bé. Vaig composar el llibre, vaig passar a format EPUB, el vaig posar a l'iPad i vaig dir, doncs ara el que faré serà llegir-lo de nou i mirar, fer una última correcció personal, des de lectura, aviam si les coses estiguin bé. Una de les coses que, per exemple, jo vaig trobar més evidents va ser que la història al principi diu que té el protagonista 5 dies més per quedar-se a Tailàndia, a un altre punt diu que té 8 dies i al final tot succeeix en 4 dies. Clar, vaig haver de... Què faig? Ho transformo tot en 8 dies? Li dic que faci 4 dies i ja està? Però vaig dir, no, saps? M'havia oblidat un parell de detalls i vaig dir, faré un dia més. En comptes de 4 dies, que siguin 5 dies, i aquest 5è dia, que són, sembla, 2 capítols més addicionals que vaig afegir, doncs en aquest punt vaig poder afegir les coses que m'havia deixat, plats que m'havia deixat. He de dir que hi ha 64 mencions, menjars o ingredients
el llibre, 64. Sembla que són 20 i pico ingredients, sembla 23. 23 ingredients, 23 plats tailandesos, 5 postres, no, 5 mixos, és a dir, mesclar menjar mediterrani amb receptes mediterrànies o catalanes, espanyoles, amb gastronomia tailandesa, i també hi ha 5 begudes. Bé, en total són 60 i pico. És a dir, és un llibre bàsicament amb una gran importància amb la gastronomia. I això ara entendràs per què et faig aquest comentari. I és que, bé, doncs vaig a fer aquesta segona lectura el dia 26 de febrer, i ja dic, doncs ja està, ja quasi avui faig l'última lectura, i mirant per internet tema de promocionar i veient com... Perquè, clar, fas un llibre, escrius un llibre, i el que vols és que la gent el llegeixi, perquè, no sé, et fa il·lusió. Encara que el publiquis o no el deixis de publicar, doncs, mira, aquest és el meu fill, saps? Tens ganes d'ensenyar al teu fill, mira que guapo que és. Doncs és igual, el mateix. Bueno, jo no tinc fill, però m'ho imagino. Almenys la gent creativa que conec i que té fills diuen que és la mateixa sensació. Doncs el meu fill, vull ensenyar al meu fill, que aviam si la gent li agrada o no, tant me fa, per ser sincers, tant me fa si agrada o no, en cert punt, perquè el motiu, que tal com he comentat al principi, el motiu bàsic de l'escriptura és per deixar anar el que tinc al cap. Aquest és el motiu principal. Que a la gent li agrada? Genial. Que a la gent no li agrada? Bé, què podem fer? No soc jo no soc un gran escriptor, ni molt menys, però almenys bé, tinc coses que em passen pel cap i necessito treure-les. I aquesta és la millor forma que crec que funciona. Doncs, que m'estic liant, Quina manera de liar-me que estic fent. Doncs per on anava? Sí, vaig a no promocionar-lo, sinó què puc fer perquè la gent el pugui conèixer i poder ensenyar al meu fillet. I cercant una pàgina web amb recursos d'escriptura, hi havia un capítol, doncs, com promocionar el teu llibre, com buscar un editor, com publicar el teu llibre, etc. I hi havia un punt comú a quasi totes les seves seccions, era concursos, que posava concursos, i vaig dir, ostres, doncs mira, és veritat, presentar-me un concurs, guanyi o no guanyi, doncs almenys presentar-me i a veure què tal. I mirant, doncs això ja dic, que això ja era 26 de febrer, començo a llegir i veig que hi ha un concurs que organitza la Fundació Roca, juntament amb l'editorial Planeta, sobre gastronomia, llibres de gastronomia o inspirats en gastronomia. Ja poden ser ficció, poden ser documentals, documents o coses així, és a dir, qualsevol cosa escrita, podríem dir, que tingui relació amb la gastronomia. I vaig dir, ostres, el meu llibre és genial per això. I vaig dir, m'hi vull presentar. Data màxima de recepció dels manuscrits. Doncs el 28 de febrer. És 26, encara l'he d'acabar de llegir, he de fer les últimes correccions, he de generar l'arxiu, he d'enviar-lo tot. Em donarà temps? Doncs sí, al final ho va tot el dia 26 per la nit, me'n vaig anar a dormir a les tantes, però sí, vaig poder llegir de nou tot el llibre, de dalt a baix, vaig trobar algunes correccions que havia de fer, que segurament, si el torno a llegir, segurament trobaré més correccions, però de moment no ho penso fer, prefereixo esperar una miqueta, però per refrescar una miqueta el cap, més aviat. Doncs, al final, m'he presentat aquest concurs dels germans Roca, en principi, tal com diuen a la seva pàgina web. Rico, com? Tal com diuen a la seva pàgina web, els resultats els donaran
algun dia de primavera. No diuen exactament quin dia, quin mes, però serà a primavera i es farà l'entrega de premis perquè sembla que són 2 premis, un de llibre publicat i l'altre de novel·la que no s'hagi publicat, inèdita, que és en aquest cas, que m'he presentat jo. Rico! Va, som-hi, va. Doncs, Rico, com li poso la cadena perquè a vegades es posa, Rico, com. Es posa a olorar coses i allà s'hi pot passar hores, en Rico. Va, vinga. Doncs, al final, doncs això, em presento i ja dic, al primavera suposo que em diran alguna cosa. M'agradaria guanyar, tot i que en Marc va comentar que aquestes coses estan una miqueta preparades, aquests premis, però bé, més aviat, doncs, ja veurem el que passa. I el cap de setmana passat vaig dir, mira, el que a mi encara m'agradaria més que publicar un llibre, publicar aquesta novel·la, és poder convertir aquesta novel·la en una pel·lícula. Perquè si quan llegeixis el llibre, veuràs que tot és molt cinematogràfic. A més, jo, per exemple, li comentava a les 2 intel·ligències artificials que he utilitzat per la correcció del llibre, li preguntava una miqueta quin és el meu estil, què et sembla, bla, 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 i les 2 deia que és molt, molt visual i que és molt cinematogràfic. No me'n vaig molt en divagacions, sinó és molt, molt visual. I perquè, principalment, jo al cap tinc la pel·lícula muntada, és a dir, al meu cap ja està la pel·lícula amb banda sonora. I la idea és que aquesta novel·la es transformi en una pel·lícula. Això seria fantàstic, però fantàstic. Per això, clar, necessitaria buscar, productores. Vaig estar preguntant, i en aquest cas li vaig preguntar a un altre, aviam les de... Ara no en surt l'altra intel·ligència artificial que m'he fet, i ara us diré per què la tinc. Ai, hauré de mirar el telèfon perquè no recordo el nom de... Aviam... Això, Claude. Doncs això, tinc Claude de pagament, ara ja dic que t'explicaré el per què el tinc, només per aquest mes. Doncs li vaig consultar al Claude, que a més investigués sobre com és la indústria cinematogràfica a Tailàndia en comparació amb la espanyola. I va comentar que la tailandesa té molt èxit, és més econòmica, és molt més àgil que l'espanyola i em va recomanar algunes productores que podia picar a la porta. I, efectivament, em va dir, què he de presentar? I em va comentar, has de presentar la Bíblia. Val. Què és la Bíblia? La Bíblia, jo ja tenia alguna cosa de coneixement de la Bíblia aquesta perquè tinc una amiga que havia estat treballant com a productora en una gran companyia cinematogràfica a Espanya i ja m'havia comentat això de la Bíblia i tot això. Doncs la Bíblia és una sèrie de documents amb informació de la història que tu vols escriure. No només està el guió, sinó està una sinopsis curta, una sinopsis llarga, una llista dels personatges, a nivell d'amortització, quin serà el teu públic, quina promoció hi ha, també has de posar una espècie de currículum per cada persona que forma part de la pel·lícula. És una sèrie de documents d'informació de tota la pel·lícula, però no pots dir en plan i a partir d'aquest moment passa una cosa que et sorprendrà. No, li has d'explicar tot. És a dir, tots els girs i al final tot ho has d'explicar allà. No has de deixar res a la sorpresa, perquè el que han de fer quan llegeixin aquesta Bíblia és saber en tot moment tot el que passa. És a dir, a la sinopsis curta ho has d'explicar tot, absolutament tot.
I, a més, si pots aportar algun document, alguna fotografia, algun esbós a nivell visual de com vols que sigui la pel·lícula, doncs millor que millor, perquè el que fan és mirar allò de primer moment i es fan una idea sense haver de llegir quasi res. I vaig dir, això podria fer, a més, ho podria fer amb la intel·ligència artificial. I, efectivament, vaig dir, vaig a preparar el document, tinc el document en 2 idiomes, en castellà i en tailandès. Tailandès no, en anglès, perdó. I per on anava? Sí, el tinc en aquests 2 idiomes i ja vaig dir, doncs fem una espècie de curtmetratge de 2, al final va sortir 2 minuts i mig aproximadament, on doncs hi ha diversos clips generats amb intel·ligència artificial. En aquest cas vaig utilitzar Sora, Veo i Kling, són 3 models, i a més ho vaig fer a través de Eleven Labs. Per Eleven Labs, a part de la seva tecnologia amb intel·ligència artificial per veus, també pots fer vídeos a través d'altres models de vídeo. Ells no tenen models de vídeo propis, però bé, com que tinc un compte allà, l'empresa té un compte allà. No, el que passa, jo t'explico. Ells paguen el compte i no l'utilitzen gaire. I cada mes donen 100.000 crèdits. I pots tenir un màxim acumulats de 300.000. Quan tens 300.000 i s'acaba el mes i no els has utilitzat, o tens 250.000, per exemple, et donen 100.000, però com que el màxim són 300.000 crèdits, 50.000 crèdits, per exemple, se'n van. O si ja tens 300.000 i durant un mes no has utilitzat gens el seu servei, et quedes amb 300.000. És a dir, perds 100.000 crèdits així per no res. I vaig dir, ostres, això ja d'aquí 2 o 3 dies renovaran el mes, queden aquí com quasi 80.000 crèdits que no s'utilitzaran en aquests 3-4 dies que queden, doncs el que faré serà utilitzar-los jo. I, efectivament, els vaig utilitzar per fer aquest petit curtmetratge que explico la novel·la de tota. És a dir, no és un tràiler, que el tràiler doncs, deixes les parts més interessants o els girs o no expliques al final. En canvi, aquí sí, per exemple, en aquesta història sí que explico tot, de principi a final. L'experiència d'utilitzar la intel·ligència artificial per fer vídeos està bé, però en alguns moments pot ser una miqueta desesperant. Però, clar, també si ho posem en una balança, el desesperant que pot ser que et tregui un clip en una gravació real, doncs tampoc és tant. És a dir, una gravació real, doncs, càmera, llums, micròfon, gent, quedar en un dia, assajos, bla, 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 bla. En canvi, doncs sí, amb un prompt, doncs possiblement no et queda bé aquest prompt, doncs fas un altre. Que no queda bé, fas un altre. Pot ser que facis 10 i pot ser que et desesperis, però si li estic dient que faci això i no ho fa. Però, ja dic, si ho posem en una balança, sí, pot ser desesperant, però no tant com un rodatge amb persones, que pot ser inclús molt més, no desesperant, però sí que molt més car, amb un ús de recursos molt més alts, no només econòmics, sinó també de temps i d'esforç i de moltes coses més. Doncs està bé, ja dic, està força bé, tot i que doncs, estem avançant a passes de gegant però no és tant com ens imaginem, perquè ens ensenyen a les demos, ens ensenyen coses fantàstiques i no són tan fantàstiques. Ho veiem fantàstic perquè ens ensenyen el millor. Però per arribar a aquest millor, doncs, possiblement han hagut de fer, doncs, o han hagut de retirar de 20 o 30 més. És dir, no és allò que poses un prompt i et surti, mira, fantàstic. Pot passar, però no és el normal. Per exemple, ahir tarda nit, vaig estar utilitzant un nou servei
d'una empresa que utilitza una espècie de... És a dir, posa una capa addicional a l'intel·ligència artificial, als models d'intel·ligència artificial. Fa com una espècie de pre-prompt. Si tu poses un prompt i poses algunes directrius i amb això, doncs, la intel·ligència artificial ho envia als models que treballa. Que em sembla que aquest es diu, Studio 2.0, ara no recordo la companyia, però el servei es diu Studio 2.0, doncs el que fa és aquest prompt, te'l prepara i te'l millora, podríem dir, amb les directrius que tu li dius, quin tipus de càmera, quin tipus de lents, quin tipus d'estil, o quin tipus de moviment de càmera, ja en plan amb botons, és a dir, no has d'escriure, vull un dolly in, per exemple, doncs no, tens allà una col·lecció de planos i pots veure com quedaran i dir, doncs, un dolly in, doncs selecciones dolly in i et fa la càmera un dolly in. I el que fa el sistema et fa un prompt, t'agafa el teu prompt i li posa addicionalment el que tu li hagis posat en els botonets aquests. I vaig estar provant ahir un curtmetratge d'un relat que vaig escriure ja fa bastants anys, així de ciència-ficció, i la veritat, doncs, igual. Hi ha coses que dius, s'ha tornat boig, i altres que, això està bé, però si t'hi fixes a cada plano trobes alguna cosa que dius, això no. Encara li queda. Ja arribarà el dia, segurament, no crec que falti molt, però arribarà el dia que tindràs de forma virtual una espècie d'estudi i podràs situar la càmera on vulguis, podràs canviar la lent com vulguis, de tot forma digital, i podràs donar directrius als actors digitals també, i doncs rodaràs, i quan rodes doncs, és quan renderitza, podríem dir, o la intel·ligència artificial converteix tot el que li has posat doncs, en un format vídeo. Però ja dic, encara li falta. No sé si serà 1 any, 2 anys o 5 anys, però bé, no crec que sigui molt perquè com ha avançat en aquests últims anys la creació de vídeo a través d'intel·ligència artificial és abismal, és increïble. Però bé, vaig fer aquest petit curtmetratge, sembla que són 2 minuts de curtmetratge més 1 minut de tomes falses. És a dir, aquells prompts que dius, ostres, que bo, fa autèntiques animalades. Posaré l'enllaç a les notes d'aquest programa si vols veure aquest curtmetratge que he fet de ciència-ficció. I bé, continuem. Ja estem acabant, doncs, això, la productora tailandesa. Vaig contactar amb un parell de productores tailandeses, però després vaig pensar, Dani, para't perquè la teva novel·la està en concurs i si volem atacar a les productores tailandeses o espanyoles o catalanes, el que hem de fer és anar amb un pa sota el braç. I si la novel·la guanya un premi, ho tindré molt més fàcil perquè la gent, les productores, m'escoltin. Així que vull parar de moment aquesta bala, que vull reservar la bala, i en comptes de tenir una bala, tenir un canó. És a dir, si guanya. Que no guanya? Doncs bé, no passa res. Doncs seguiré buscant un editor, si al final, o si no, ho publicaré jo mateix a Amazon, que no serà el primer ni segon llibre que publico a Amazon. No, però serà la primera novel·la de ficció que publico. Però ja dic, no... I, sí, encara que no guanya també, mouré la pel·lícula, la passaré al guió cinematogràfic. I ara aquí és perquè tinc Cloud. Cloud el tinc perquè és, podríem dir, de moment, pel que jo he vist, el millor model per traduccions literàries i per passar, per exemple, de novel·la a guió, t'ho pots fer, entre cometes, de forma automàtica. Entre cometes, perquè no vull que m'ho faci tot. És a dir, jo vull posar... És a dir, jo tinc la pel·lícula al cap, no vull que ella em digui aquesta toma aquí, sinó jo dir-li, mira, toma aquí, un pla mig d'aquest personatge, etc.
i ell que m'ho vagi composant. És a dir, la idea és que m'ho composi de forma estàndard de guió cinematogràfic. Això sí que em pot ajudar. I què més? Que està gent passant per aquí, al meu voltant. Deu pensar, mira, aquest parla sol en un idioma que no coneixem. Doncs al final he passat la novel·la en anglès a través de Claude. La idea és també passar-la al català, passar-la i després fer el guió cinematogràfic en castellà, en català, en anglès i, si també va bé, en tailandès. Tot i que traduir al tailandès és cosa complicada, perquè és no només... sobretot la forma que et dirigeixes a les persones. Depenent de com sigui, si és un familiar, un amic, un desconegut, té una forma o una altra. I depenent com facis la traducció, si la fas literalment, pot ser ofensiu o no. Per això és bastant complicat. Per això el Claude, per el que està llegint, és un model que sí que agafa aquestes diferències de com tractar a les persones, com et relaciones amb les persones, que és diferent a com el món occidental es dirigeix a les persones. És curiós, ja investigaré una miqueta més, però l'idioma tailandès no és com ens podem imaginar les diferències que pot haver entre el francès, l'anglès i l'espanyol, el català, el romanès o el suec, sinó que a nivell de significat i a nivell de relacions és bastant diferent. Doncs bé, ja estem al portal i acabo aquest capítol per avui. Espero que t'hagi agradat. Ja dic, aquí ara sí que m'he pogut esplaiar tranquil·lament explicant el procés de la novel·la. Recorda que tindràs l'enllaç d'aquest petit curtmetratge que he fet amb intel·ligència artificial. I, doncs bé, moltíssimes gràcies per fer-nos companyia al Rico i a mi, que estem una miqueta mullats, i ens escoltem espero, ben aviat. Adéu!